Hola, bones companyes i companys. Bé, des de la seu de la UOC a Reus em van convidar a la presentació de diferents projectes d'entitats socials i el que em va entusiasmar molt va ser el de l'associació Quilòmetre Zero amb el projecte Amb tu, un projecte de mentoria social. Quines competències he desenvolupat en l'exercici d'aquest voluntariat? Bé, en lloc de descriure-les, us convido a reflexionar quines creieu que vaig desenvolupar quan et demanen que quedis amb un noi tutelat o extutelat per la Generalitat un cop a la setmana, durant 2 hores, per anar a prendre un cafè, per visitar el Museu de Can Barça, per tenir converses, per visitar diferents exposicions, fer excursions, etc. Què significa per mi el voluntariat? Implica donar fe, donar testimoni del teu compromís social. I si a més et reconeixen un seguit de crèdits universitaris, doncs benvinguda a seguir la proposta.